Es pot fer l'amor 4 vegades en un sol cap de setmana amb els fills, els amics, els veïns i una festa pel mig? Doncs aquest és el fil argumental de Passi el que passi, la primera pel·lícula del director de cinema gironí Robert Bellsolà, que ha estat l'autor de diversos documentals com ara Salaminos o Iaies cuineres que s'han emès a la televisió autonòmica catalana, de diferents videoclips o un parell de documentals al músic Carlos Núñez. Passi el que passi és una comèdia indie catalana on els seus protagonistes, l'Àlex i la Mònica, que són parella, es proposen fer l'amor 4 vegades en un sol cap de setmana. Tot parteix d'aquesta idea essencial d'una parella, no?, que comença un divendres fent la migdiada o estan allà a casa i diuen, què fem aquest cap de setmana? Típic, no? Què fem? Anem aquí, anem allà, sembla que el cap de setmana sigui com obligatori fer alguna cosa especial, almenys sortim de casa, anem a algun lloc. Bé, es baralla una sèrie d'alternatives i al final l'alternativa que sembla que prospera és dir, escolta, per què no fem l'amor? Li diu el marit a la dona, no? Diu, què vols dir fer l'amor? Diu, home, doncs no sé, podríem fer 4 vegades, 4 polvos. Diu, 4 vegades? I per què 4? Diu, home, una el divendres, una altra el dissabte, una altra el diumenge i posem-n'hi una de més perquè la cosa sigui així més repte, no? I la dona diu, bueno, me'n vaig a buscar la criatura, no? I així més o menys comença aquest cap de setmana. La pel·lícula dura 82 minuts i s'ha rodat a prop de Girona en 12 dies. Hem rodat la pel·lícula a Estanyol, a Aiguaviva, a Girona, i viu en una masia, amb un entorn rural molt maco, agradable. La nostra pel·li té una mica aquest look de pel·lícula francesa o italiana, toscana, Provença, però no fa falta que anem allà, tenim també a Estanyol, a Aiguaviva, aquestes imatges tan boniques de l'entorn rural català, diguéssim. El personatge de l'Àlex està interpretat per Marcel Tomàs a la companyia Cascau Teatre, el de la Mònica per la model i actriu Carlota Bosch, i Sara Gálvez debuta al món del cinema posant-se a la pell de la Sara, la filla de la parella. Van venir els actors al càsting i bueno, d'aquí tenim un superactoràs, que és aquest senyor, que és el Marcel Tomàs, que és de la companyia Cascau Teatre, que inclús recentment ja ha tingut algun paper petit a Física o Química, sèrie d'aquestes televisives de gran audiència. Per altra banda, tenim com a actriu també a la Carlota Bosch, que és una noia que és actriu i model, que viu a Nova York. O sigui, la tenim a Nova York, esperem que vingui per l'estrena. La banda de so del film també inclourà música d'alguna formació musical del Baix Empordà. I també tindrem un grup de Palamós, així que estic molt content que aquí a la televisió Costa Brava podem parlar d'aquest grup de Palamós, que són els Violet Frequency, que també tindrem cançons d'ells a la pel·lícula. Aleshores tindrem una banda sonora composada per una part Xurxo Núñez, part instrumental, i per altra cançons pop, divertides, que amenitzen el que és tota la pel·lícula. De fet, a les pel·lícules americanes, aquestes comèdies, a les quals intentem més o menys no emular, però bueno, sí que estem en la línia, és típic que s'escolten 300 cançons a lo llarg de la pel·li. Nosaltres no en tindrem 300, però alguna que altra sí, perquè creiem que això li dona ritme i li dona aquesta modernitat a la pel·lícula, tot i que té una factura clàssica a la nostra pel·lícula, en el sentit que no hem anat a buscar moviments de càmera estranys. La pel·lícula no ha rebut cap subvenció pública, malgrat van sol·licitar-ne, però això no va ser cap impediment perquè la productora Aiguaviva Films, que pertany a la família de Bellsolà, s'embarqués en aquesta aventura que ja té el recolzament de més de 4.000 persones a les xarxes socials i internet. En 2 mesos i 2 setmanes que hem obert la plana tenim 4.200 fans, que això vol dir que hi ha 4.200 persones que han fet aquest fantàstic clic al m'agrada, així que si m'esteu veient, això ja sembla un anunci de teletienda, també podríeu entrar en aquest passi el que passi del Facebook i fer el clic al m'agrada, perquè és una bona manera de comunicar que la nostra pel·li existeix. Aleshores, el que estem fent amb el Facebook és crear aquesta comunitat d'amics de la pel·li i els estem oferint cada 2 o 3 dies vídeos de reportatges relacionats amb la pel·li, siguin teasers, tràilers, fotografies, i també estem afegint tota una sèrie de vídeos amb personatges coneguts, famosos, que ens recolzen la pel·li, que això ens dona també vida en aquesta pàgina del Facebook. Per exemple, n'hem fet una amb el Joan Roca, el meravellós cuiner del celler de Can Roca de Girona, en vam fer una amb el Reugenio, que és l'imitador de l'Eugenio, en vàrem fer una altra amb el Jimmy Jam, el famós saltador de camps, que ens va prometre posar la barretina a l'Òscar, si arribàvem als Òscars. N'hem fet amb l'actriu Mònica Pont, ara penjarem aviat una amb el Salvador Servià. La productora preveu que el film es podrà estrenar dins el primer semestre de l'any vinent.